I tu com et dius? Jo, Marta. Marta Vila. Marta Vila? Tothom en coneix una, és una mare de P3, presenta les notícies, és entre vostès. Marta Vila. La que treballa a la caixa. Marta Vila. La monitora del gimnàs. Marta, sí. És un nom que ens encanta. Marta, sí. Quina sonoritat.